Benvinguts al teatre. L'espectacle està a punt de començar. Us agraïm que desconnecteu els telèfons mòbils. Està totalment prohibit fer fotografies i gravacions. I per respecte a la companyia i a la resta d'espectadors, us demanem que durant la funció no consulteu els vostres dispositius mòbils. Gràcies per confiar en la cultura. Gaudiu de la funció. Oh, there ain't no beast in there.
Maria. Yeah.
va, prova-te. Però sí, va, que jo te'l deixo. Però que no pots anar així. Vés de pescar, no pot ser, no pot ser. Sí, però... És que... Thank you.